perquè la crisi humanitària és una matriu que ens estan col·locant com ens van col·locar les armes de destrucció massiva quan la guerra d'Iraq per justificar una guerra per petroli i la invasió d'un país que va tenir milers de morts, que són éssers humans, com tots nosaltres, que no són personatges d'un videojoc, que són persones que estan ara mateix a Venezuela i que demà passat o qualsevol dia poden veure com arriben uns marines o poden començar a patir encara més, perquè això ja passa, l'assassinat selectiu de líders socials i líders polítics de la revolució bolivariana.